totes, benvinguts un dia més a Temps de Lletres. Avui us parlaré d'un llibre que he llegit durant l'última setmana. El podeu trobar a qualsevol biblioteca i de veritat us recomano que l'heu de llegir, és molt bon llibre i ara us contaré un poc algunes coses sobre ell. El llibre es diu Les cendres del cavaller. I bé, us explique. De segur que tots coneixeu a Joanot Martorell i si no sabeu qui és us ho puc explicar jo. És un dels màxims representants de la literatura valenciana i és l'escriptor del Tirant lo Blanc. Si no heu llegit el Tirant lo Blanc, deveu saber que és un dels llibres més importants de la nostra cultura, de la cultura valenciana. És un llibre de cavalleries que recull tota la història del País Valencià. Però no penseu que Les cendres del cavaller és una continuació del Tirant lo Blanc. No, de veritat que no. En aquest llibre, l'escriptor Silvestre Vilaplana va un pas més enllà dels llibres de cavalleries. I no ens parla del tirant, ens parla del seu escriptor, de Joanot Martorell. Ens conta la seva vida, els seus amors, totes aquelles aventures que va viure, les dificultats que va tindre que enfrontar i sobretot el que més destaca és el gran afecte que el tenia Joanot Martorell a la seva obra més esplendorosa, que fou el Tirant lo Blanc. Les cendres del cavaller és un llibre que, igual que un dels meus llibres preferits, La lladre de llibres, em va cridar l'atenció per la forma amb la qual està escrit. En Les cendres del cavaller llegim la vida de Joanot Martorell en primera persona, vivim totes les experiències que va viure ell des del seu punt de vista, perquè el que nosaltres realment llegim és una carta que li escriu Joanot Martorell al seu gran amic Martí Joan de Galba per dir-li que es troba ja molt major i que pensa que morirà prompte. I com pensa així, el que vol és demanar-li un favor. I Martorell li demana a Martí de Galba que s'encarregui de la conservació del tirant, que evite que aquest s'oblide i que s'encarregui que perdure en la memòria de tots com si fora part d'ells. I és que realment el Tirant lo Blanc és part d'ells i de tots nosaltres, és part de la nostra història. I per fer-li entendre a Martí de Galba la importància del Tirant lo Blanc, el que fa Joanot Martorell és contar-li tota la seva vida. I així és on veiem i queda clar que Joanot Martorell no només fou el creador d'un dels cavallers més importants de la història, sinó que a més fou, i mai millor dit, un cavaller de novel·la. M'agradaria parlar un poc dels personatges perquè pense que és on es nota més el pas del temps al llarg de la història. El llibre comença amb la guerra. Joanot i son pare se'n van a la guerra. El pare de Joanot Martorell és un dels personatges més importants de tot el llibre. Encara que mor al principi, està clar que l'impacte que causa en Joanot és grandíssim. Joanot vol ser nomenat cavaller perquè vol seguir l'exemple de son pare. És la seva figura representativa i si és nomenat cavaller serà digne de portar el cognom Martorell. Un altre personatge que també causa un poc de problemes és la germana de Joanot, Damiata. Damiata el que fa és que celebra bodes sordes amb Joan de Montpalau. Bodes sordes són unes bodes en què els amants pronuncien els vots a ulls de Déu, però no ho fan en una església i no ho fan davant de testigs. Però és una boda digna, perquè a ulls de Déu estan casats, amb la qual cosa Damiata perd l'honra amb Joan de Montpalau. I després aquest nega que estigueren casats, amb la qual cosa la família Martorell i sobretot Damiata queden deshonrats. Això desencadena una gran quantitat de situacions en les quals Joanot el que vol és comportar-se com un cavaller digne i batir-se en combat amb Montpalau per recuperar l'honra de la família. Però, finalment i per desgràcia, són els diners els que acaben en tot i acaben ocultant-ho tot. Un altre personatge molt problemàtic també és el primogènit de la família Martorell i germà de Joanot, Galceran. Galceran suposadament havia de portar l'hisenda de la família, però el seu pare decideix desheretar-lo. I no ho fa de forma espontània ni és un error, no, vol desheretar-lo perquè acumula una gran quantitat de deutes i també
perquè va fer una molt mala gestió dels diners i segueix fent-la i està acabant amb els diners de la família. Per això el pare de Joanot decideix desheretar Galceran i donar-li aquest càrrec a Joanot. I això enfada molt a Galceran perquè com a fill major era la seva responsabilitat. Però clar, si la hisenda de la família haguera estat en mans de Galceran, possiblement la fama de la família Martorell, que al llarg de la novel·la, veient com va decaient, haurà caigut molt abans. Un altre personatge molt important i que marca a Joanot és Elisabet. Elisabet és la cosina del rei d'Anglaterra i Joanot la coneix quan viatja a Anglaterra perquè necessita un rei que faci de jutge per al seu duel amb Joan de Montpalau per a recuperar l'honra a la família. Quan coneix a Elisabet s'enamoren i realment és un amor prohibit, però és l'amor de Joanot de tota la seva vida, és un amor fugaç, és apassionat, és un amor verdader. El que passa és que és prohibit perquè Elisabet està promesa amb el comte d'Edimburg. Però, no sé, té una història d'amor amb Joanot i tenen un fill. Aquí Joanot realment no sabia de l'existència del seu fill fins molts anys després de la mort d'Elisabet i de fet Joanot queda molt marcat per la seva mort perquè mai és capaç de recuperar-se. Un altre personatge també molt important és la mare de Joanot. Per desgràcia, al llarg de l'obra veiem com va envellint i fins que es mor. Però és un personatge molt important perquè sempre està recolzant a Joanot i sempre té unes paraules per a dir-li, sempre sap què ha de dir-li i en quin moment, té les paraules propícies i per desgràcia el veure com mor afecta molt a Joanot. I per últim el personatge que comentaré és Jaume de Vilaragut. La veritat és que és un personatge que no diria que m'agrada perquè el trobo un poc masclista i de fet és un poc com arquetípic el fet de les begudes, les dones, en cada port tinc una dona i aquestes idees, però realment és un verdader cavaller. Va de batalla en batalla defensant allò que considera més important. I Joanot l'enveja per això, perquè no té responsabilitats familiars i si veu que un barco ix de port i se'n va a una batalla, puja i se'n va a lluitar i això per desgràcia Joanot no pot fer-ho perquè ha d'encarregar-se de la família Martorell. I el que més destacaria jo d'aquest llibre és la decadència, perquè a l'inici de la novel·la el que veiem és com els cavallers estaven idealitzats, estaven ben mirats, tot ho solucionaven amb duels, arriscaven la seva vida i no hi havia res més important que l'honra. Els cavallers, l'honra per a ells era la cosa més important del món. Però a poc, i anem llegint-ho en la carta que li escriu Joanot a Martí de Galba, la idea de cavaller, l'esperit cavalleresc, va decaent a poc. Deixa de ser important, les persones es tornen corruptes, immorals, i tot comença a solucionar-se amb diners, amb judicis, ja no és una batalla per recuperar l'honra, no, ara és els diners que ho oculten tot i els homes ja no són cavallers, ara són covards. També una cosa a destacar és la decadència de la corona d'Aragó, perquè perd totes les seues possessions a Europa i també queda clar en el llibre la gran quantitat d'engans i entremaliats que hi havia dins la monarquia, fills bastards, mentiders i tot això mogut pels diners. La veritat és que això és un poc trist perquè la idea d'esperit valent deixa de ser important. Jo, sincerament, us dic que jo estime la història. Pense que és una de les coses més importants que tenim. Mai m'havia interessat realment per la història de l'edat mitjana ni històries de cavallers. A mi realment el que m'agrada és la història del segle XX. Però sempre havia volgut llegir El tirant, era com una cosa que m'hauria agradat fer.
I de fet m'agradaria fer-ho, però mai havia trobat un motiu suficientment fort per agafar el tirant i començar a llegir-lo. Ara, després d'haver llegit les cendres del cavaller, tinc aquest motiu. I de veritat vull fer-vos entendre la importància de la història. Molts pensareu que no és important perquè tots els personatges que formen part d'ella estan ja morts, però la història evita que les persones cometen els mateixos errors que van ser comesos en el passat. Per exemple, si Hitler hagués estudiat història, no hagués intentat envair Rússia, igual que va fer Napoleó. Això va fer que Napoleó perdés la meitat del seu exèrcit i per això va perdre tot el poder que tenia en Europa. Pues, si Hitler hagués estudiat història, no ho haguera fet i no haguera perdut tot el poder que tenia en Europa. És a dir, Napoleó i Hitler van seguir el mateix camí amb segles de diferència. I és història. I s'haguera pogut evitar coneixent la història. Per tot això és important la història. Les cendres del cavaller és un llibre que recull la nostra història, la història del País Valencià, dels valencians. I està ple d'aventures, és un llibre que a cada pàgina t'absorbís, comences a llegir i has de llegir més. I hi ha una frase que m'agradaria, un paràgraf que m'agradaria llegir-vos que penso que resumís molt bé la conclusió final del llibre. Però aquests homes gloriosos només són un dels prismes de la meva imaginació. De l'altra banda, envaint-ho tot, hi ha la foscor. Vivim un món on els reis de la cristiandat no són sinó la trista caricatura burlesca dels antics cavallers, com en una comèdia. He vist que l'home més just acabava mort o sense amor, i el vulgar, el bastard, el més grosser dels homes assolia el triomf més immerescut. I he après que aquesta és la música de l'època que ens espera. Així podeu comprendre per què els finals més desgraciats són sempre els més possibles. I, de veritat, us recomano llegiu Les cendres del cavaller. És un llibre espectacular. A mi m'agrada moltíssim i heu de llegir-lo. Ens veiem la pròxima setmana parlant del Tirant lo Blanc. Adeu!